I des d'avui fins al 8 d'octubre, Formentera torna a estar connectada de manera directa amb la península. Aquest era, ara el veureu, el moment en què arribava el ferri Ramon Llull, provinent de Dènia, i ho feia al port de la Savina. A bord hi han viatjat unes 300 persones i una quarantena de vehicles. El trajecte dura d'haver 2 hores i mitja i de moment tan sols hi ha un únic servei, però en plena temporada turística s'ampliarà a 2 serveis diaris. L'any passat aquesta línia va arribar a transportar prop de 90.000 passatgers. Era un mal de cap, jo havia vingut i eren 4 hores i pico, i després agarrar l'altre. Això està molt bé, una meravella. És una pena que no esté más conectado, que sea hoy el primer día, porque por ejemplo he perdido una noche de hotel por ello. Bé, perfecte, molt ràpida. Me parece fenomenal porque en 2 horas y media desde Denia estás aquí y te permite pasar un fin de semana sin tener que coger vacaciones y disfrutar de estas playas que son estupendas. Increíble, 2 horas y media estamos aquí.